donar una mostra de tranquil·litat, perquè sempre que fiquem la paraula sequera, doncs a tots se'ns desperten tot el marc que pot ser una sequera, doncs evidentment tenim diferents escenaris. En tot cas, l'únic que ara podríem preveure com una possibilitat és l'entrada en alerta, i aquí sí que deixar molt clar que no hi ha cap afectació a l'ús ni de l'Ajuntament ni a l'ús domèstic, o sigui que la ciutadania pot estar tranquil·la. Això no treu que ens interessa molt que estigui responsabilitzada i que estigui conscienciada en quin clima vivim i de la importància de fer un ús eficient del recurs hídric.